L'internet del futur evolucionarà bàsicament en dos àmbits importants. Pel que fa als usuaris tradicionals d'internet, ja siguin ciutadans, empreses o administracions públiques, hi haurà una explosió en la demanda de banda ampla originada per l'aparició de nous serveis cada cop més potents i, per tant, amb una necessitat de connectivitat cada cop més alta. I això farà que d'una manera indefectible haguem de plantejar-nos la necessitat de fer arribar fibra òptica arreu de Catalunya perquè ciutadans, empreses i administracions públiques en puguin gaudir i sobretot també gaudir d'aquests serveis de nova generació. I per l'altra banda també internet del futur experimentarà una explosió amb l'aparició del que es diu l'internet de les coses. Ja no tant tenir les persones, les empreses i les administracions connectades a internet, sinó també les coses. Sigui com sigui, també el repte que hem de ser capaços d'assumir és que sigui com sigui el futur i sigui com sigui el futur a través d'internet, serveixi per millorar la qualitat de vida de les persones, la competitivitat i productivitat de les empreses i l'eficiència i eficàcia de les administracions públiques. Si no és així, res del que fem tindrà sentit.